Hola, amants de l'art. En aquest curs sobre llegir obres d'art, ens centrarem en dues obres de Bronzino, el retrat de Leonor de Toledo i el de Cosme I de Medici, que es troben a la Galeria dels Uffizi de Florència. Quines preguntes podem formular davant d'aquest retrat de Leonor de Toledo? A Leonor de Toledo se la coneix com l'esposa de Cosme I de Medici. Com es crea la imatge d'esposa d'ell i s'invisibilitza la de Leonor de Toledo? Quins elements fa servir Bronzino per a construir la imatge de Leonor i quins farà servir per a construir la de Cosme I? Per què es tria un determinat pintor per a la realització d'un retrat oficial? I com el pintor s'adapta als interessos del comitent i posa les seves habilitats al servei d'aquests interessos? Podem, doncs, afirmar que un pintor té un determinat estil amb el qual pinta els diferents encàrrecs o més aviat construeix un determinat estil perquè és el que millor expressa i significa els encàrrecs que se li fan? Pel que fa a la fitxa tècnica, es tracta d'un retrat que representa a Leonor de Toledo amb el seu fill Giovanni de Medici. En aquest retrat tenia aproximadament uns 22 anys d'edat quan es va pintar. El 1539 la van casar amb Cosme I de Medici, duc de Florència. El nen que hi ha a la dreta de Leonor és el seu fill Giovanni de Medici, d'uns 2 anys. Mare i fill van morir el 1562 de malària. El seu autor, Agnolo di Cosimo, anomenat Bronzino, potser pel color bru de la seva pell, esdevingué el pintor de la cort de la família Medici fins a la seva mort el 1572. Aquesta pintura, doncs, al igual que desenes de retrats i altres obres que Bronzino va pintar, era una pintura de i per als Medici. Pretén mostrar els membres de la família Medici com a dignes de confiança, rics i estables. Anem a descriure el quadre mitjançant l'anàlisi iconogràfica. Pel fet de tractar-se d'un retrat, prèviament a la seva anàlisi és convenient fer-ne una breu biografia. Leonor de Toledo era filla de don Pedro de Toledo, virrei de Nàpols, i de doña Maria Pimentel, marquesa de Villafranca. Per interessos polítics i dinàstics, fou casada amb Cosme I. El 28 de gener del 1538, Leonor es va casar per poders amb el duc de Florència, Cosme I, i era conscient del seu origen familiar i de la seva posició al costat del seu marit. Es mostrava altiva pel seu estatus dinàstic i es passejava amb robes sumptuoses envoltada de guàrdies i servents, cosa que no la feia massa estimada pels florentins. El duc li va atorgar plens poders perquè el representés durant els seus llargs viatges. El 1541 la va declarar regent. Leonor estava molt pendent de la seva fortuna i el seu estatus. De fet, va ser una molt reeixida dona de negocis del Renaixement. Es dedicava als negocis més rendibles de la compra i venda de béns arrels, a cases i finques agrícoles o amb la concessió de préstecs. També estava involucrada en activitats agrícoles de camps abandonats, devastats per la guerra o terres ermes en les zones fèrtils que venia o arrendava traient grans beneficis. Les fonts històriques indiquen que el seu besnet, el duc Cosme III, va continuar les seves activitats agrícoles amb gran èxit econòmic. En poc temps va acumular una riquesa considerable amb el comerç de blat de moro i altres productes alimentaris, com la venda de peix del llac Buriano, que li va reportar molts diners. Va invertir en bons dels governs de Florència, Espanya i Nàpols, mitjançant la compra dels dipòsits bancaris o ingressos fiscals. Amb les seves donacions, va contribuir a la prosperitat de les arts florentines i de l'educació superior. Va fundar el Col·legi de Jesuïtes de Florència, sota la guia espiritual del pare Laínez, i va començar la construcció d'un convent per a les esposes i filles dels cavallers de Sant Stefano. Gràcies a ella, va ser adquirit al Palau Pitti, restaurat, redissenyat i redecorat en la forma que encara es pot admirar avui en dia. Gràcies als seus diners,
L'arquitecte Giorgio Vasari va poder començar la construcció del Palazzo degli Uffizi. En aquest retrat se'ns mostra Leonor asseguda en un balcó amb un paisatge ple d'aigua a la seva esquerra, una reminiscència de la Mona Lisa. Tanmateix, la seva pàl·lida cara ovalada, mirada dura i rígid cosset, ho contrarresta. Recolza la mà a l'espatlla del seu fill i el motiu del seu vestit es refereix al seu paper com a mare. El nen, en aquesta pintura, ha estat identificat tant com Francisco o com Garcia o com Giovanni, però com la pintura està datada cap al 1545, ara es pensa que ha de ser Giovanni, donada la seva edat en aquest moment. Destinat a fer carrera eclesiàstica, cardenal i potser papa, Giovanni de Medici va ser pintat amb el front amb els rínxols d'or, com a predestinat a fer grans coses. Quines lectures i interpretacions en podem fer? La preocupació de Cosme I per la continuïtat dinàstica es fa palesa en les imatges d'ell mateix, de la seva família i dels seus avantpassats. Aquest retrat de Leonor i el seu fill Giovanni n'és un exemple típic. Leonor es troba pràcticament presonera dins d'aquest ric vestit de brocat que porta. Proclama, doncs, la seva posició social amb la dimensió de les joies i, a diferència de Cosme, mira directament l'espectador, però la textura de l'alabastre del rostre i la intensa il·luminació la distancien del receptor. Possiblement, Bronzino va prendre com a referent la Gioconda de Leonardo. Per la posa, la forma de la cara i un lleuger somriure i el paisatge indeterminat del fons. Tot i que aquí, Leonor és una representació simbòlica de l'Estat, la continuïtat del qual està garantida per la seva progènia. Sovint és descrita des del típic biaix patriarcal d'esplèndida, sublim, però freda com el marbre i detestada pels seus súbdits que la consideraven superba i distant. Era molt religiosa i concentrada en oracions del matí a la nit i alhora amant dels jocs d'atzar i apostes, sobretot a les carreres de cavalls. Casada als 17 anys amb matrimoni de conveniència, fou una mare desafortunada pel destí tràgic que va afectar a gairebé tots els seus 11 fills, amb els quals s'assegurava en teoria la successió i la possibilitat de combinar matrimonis amb altres importants cases regnants. Van morir un en néixer, un als 5 mesos, un als 10 mesos, 3 de malària als 15, 17 i 19 anys, un de tisi, una estrangulada pel marit als 34 anys i un enverinat als 46 anys. Bronzino, en aquest retrat de Leonor, ens mostra, d'una banda, l'atractiu físic a través dels seus ulls en un rostre oval, de pell molt blanca, gràcia i elegància suprema, però també, d'una altra, el seu esperit i caràcter. Des de la seva arrogància i distanciament, és plenament conscient del seu origen gairebé reial. És la filla de l'acabalat i influent virrei espanyol de Nàpols i que el seu matrimoni florentí, en general, no va ser un bon negoci per a ella. Cosme havia retornat feia poc al poder i tenia com a pare un simple condottiero. El gran negoci el va fer aquest Medici, que de sobte es va trobar en possessió d'una immensa fortuna gràcies a la dot de la seva esposa. Entre altres, va ser ella qui va fer comprar el Palau Pitti al banquer florentí Luca Pitti el 1539 i va fer construir el que són els jardins Bòboli, amb l'esperança de preservar la salut dels seus fills. Bronzino retrata la noble espanyola amb el seu fill Giovanni a l'estiu del 1545 durant una estada a la villa dels Medici de Poggio, a Caiano. Sembla que l'encàrrec el va fer la mateixa Leonor. Al seu darrere, un vast i indefinit paisatge que al·ludeix als seus dominis, encara que el motiu central de la pintura el constitueix la seva fertilitat. Quan Bronzino fa el retrat, ella ja era mare de 4 fills, hereus destinats a perpetuar el principat de Cosme. De peu al seu costat, Giovanni, nascut el 1543. L'elecció per representar el segon fill més que l'hereu al tron, francès, no és estranya, ja que en els plans de Cosme, Giovanni tenia un paper important en el manteniment del poder dels Medici. Tant és així que Bronzino el va pintar de nadó, cosa força inusual.
En aquest retrat, Bronzino subratlla sobretot amb una sèrie de detalls, manca de recolzabraços, la posa, la impressió d'estabilitat i efecte de proximitat i inaccessible monumentalitat, el rang i la dignitat de Leonor i el seu paper dinàstic com a mare dels fills de Cosme i exemple per als seus súbdits. Expressa tota l'elegància de la cort dels Medici a través d'una austera bellesa, de la naturalitat i, al mateix temps, un aristocràtic esplendor. Una de les característiques dels retrats de Bronzino és representar els seus models amb plàcides expressions facials que reflecteixen l'arrogància comuna entre la classe noble de Florència en aquest moment, molt diferent de les primeres dinasties de banquers florentins. Els rostres de la mare i el fill en aquest retrat, encara que una mica més expressiu que alguns dels retrats de Bronzino, són buits de qualsevol emoció real. Aquests retrats són expressions del seu dret diví a ser governants i Bronzino, amb la seva pintura, creu i fa creure en el poder que se'ls ha atorgat. Estan pintats amb detall meticulós i extremadament realista, però són com màscares, sense revelar res sobre els seus pensaments i els seus sentiments. Es coneixen 5 versions d'aquesta imatge, que, a més d'aquesta, es troben a l'Hermitage, a Detroit i 2 en col·leccions privades. Un aspecte important del retrat de Bronzino, considerat com una imatge del poder, és la concentració obsessiva en el vestit de la duquesa, tema de la pintura tant com la mateixa Leonor i que l'artista pinta amb la lluminositat i el típic acabat esmaltat. La tela és més o menys un anunci publicitari sobre la represa de la indústria florentina de la seda, una important font de riquesa per a la ciutat promoguda pel duc. Sobre un fons de setí blanc es destaquen els grans motius de magrana amb brocat d'or bucler, un tipus de fil fet a base de bucle, una de les quals està encaixada com un emblema al centre del cosset. La magrana al·ludeix a la fertilitat, però també era un símbol de la unió conjugal, així com un emblema d'Espanya, i més concretament de l'esposa de Carles V, l'emperadriu Isabel, que va morir uns anys abans, senyor de Cosme per dret feudal. Els fruits estan envoltats d'arabescos de vellut negre, un motiu que recorda certes decoracions de l'Espanya musulmana. I en el vestit de Leonor hi ha altres elements d'espanyolisme. El cosset d'escot quadrat, amb una xarxa sobre les espatlles, daurada i adornat amb perles, que combina amb la red que recull els cabells i anomenada còfia. I el tall de les mànigues que deixen entreveure els plecs d'una camisa de seda blanca. En aquest retrat oficial, la duquessa llueix una joieria molt elaborada que inclou les seves perles favorites, les arracades i 2 collars de perles, el més llarg probablement va ser un regal de noces del duc i l'altre porta un penjant adornat amb un diamant i una perla i una espectacular cinta d'or adornada amb pedres, potser realitzada segons un disseny de Cellini. Anem a comparar aquest retrat de Leonor amb el que Bronzino va fer al seu marit Cosme I pràcticament el mateix any, 1545. I comencem també formulant algunes preguntes que ens planteja aquesta obra. Com a través d'un retrat es poden captar els codis que l'artista ha utilitzat per a la glorificació del seu patró? Com l'artista defineix el patró i el patró a l'artista? En el cas d'aquest quadre de Bronzino, quins significats hi ha darrere l'armadura, la mirada perduda, la posa de 3/4, el casc sota el braç i el fet que existeixen unes 25 còpies d'aquest retrat? I per què els artistes desenvolupen ara un nou tipus de retrat? És una simple qüestió d'estil? Una imitació de les darreres obres dels mestres Miquel Àngel i Rafael? O potser perquè estem davant d'unes corts que pretenen donar una imatge elegant, sofisticada i poderosa i adapten la seva manera de fer als interessos dels nous comitents?
com l'art contribuïa a legitimar el poder d'aquells personatges que no eren fills de reis ni havien estat elegits i ostentaven el poder per algun triomf militar o per un matrimoni de conveniència. I si el comparem amb el retrat de Leonor de Toledo, com l'art participa en la construcció de les identitats de gènere i quina visió ens ofereix de l'home i de la dona. Pel que fa a la fitxa tècnica, es tracta d'un retrat de Cosme I amb armadura, identificat com la primera obra d'aquesta sèrie de retrats oficials. Fou pintat probablement a la vila de Poggio a Caiano cap al 1545 i es creu que és la que va descriure Vasari. Citant les seves paraules, el senyor Duc, veient en aquestes i altres obres l'excel·lència d'aquest pintor, i particularment que era propi d'ell retratar del natural amb la major diligència que hom pugui imaginar, es va fer retratar, ara que era jove, armat amb armadura i amb una mà al casc. Anem a descriure el quadre mitjançant l'anàlisi iconogràfica. Pel fet de tractar-se d'un retrat, la seva anàlisi passa prèviament per a tenir un coneixement mínim del retratat. Es tracta de Cosme I de Medici, fill del comandant Giovanni de Lavande Nere i de Maria Salviati, duc de Florència i primer gran duc de Toscana, que va arribar al poder l'any 1537 amb només 17 anys. Com va arribar a ser gran duc de Toscana? Situem-nos a l'any 1519. A la mort de Llorenç II de Medici, el cardenal Giulio de Medici fou nomenat senyor de Florència, si bé aquest abandonà el càrrec el 1523 en esdevenir papa amb el nom de Climent VII. En lloc seu, nomenà successors de manera conjunta a Alexandre, fill seu segons alguns, encara que oficialment fill de Llorenç, i el seu cosí Hipòlit de Medici. Quan Carles V del Sacre Imperi Romano-Germànic va saquejar Roma el 1527, els florentins ho van aprofitar per a restablir la República de Florència i expulsar els Medici del poder. Tots els partidaris dels Medici i el regent del Papa, Silvio Passerini, fugiren de la ciutat i fins i tot Miquel Àngel abandonà la ciutat després d'haver millorat el seu sistema de defensa. Tot i l'enemistat de Climent VII i l'emperador, aquest últim aconseguí la pau per interessos personals i donà suport a l'acció papal de reconquerir la ciutat per als seus familiars, sent restablert Alexandre al poder de Florència l'estiu del 1530, que fou nomenat duc de Florència per Climent VII, títol que fou confirmat per l'emperador uns mesos després i que suposà la fi de la República i donà pas a l'efímer ducat de Florència. A Alexandre es casà el 29 de febrer del 33 a la ciutat de Nàpols amb Margarida de Parma, filla de Carles V del Sacre Imperi Romano-Germànic. Al 1535, l'oposició florentina va enviar el seu cosí Hipòlit a apel·lar a Carles V contra algunes accions del duc. Però el cardenal va morir pel camí, fet que fou entès per alguns com un enverinament per part d'Alexandre. El 6 de gener de 1537, fou assassinat pel seu cosí llunyà, Lorenzino de Medici. D'acord amb les seves declaracions, que serien publicades més tard, Lorenzacchio, nom pel qual fou conegut Lorenzino i que significa dolent Lorenzo, va assegurar que havia executat Alexandre en nom de la República i que l'havia mort quan estava a punt de mantenir relacions sexuals amb la cosina de Lorenzino, l'Eudòmia, una vella vídua. Per temor a desfermar una revolta, les notícies de la seva mort no es van difondre. Els súbdits dels Medici van embolicar el cos d'Alexandre en una catifa i la van dur secretament al cementiri de Sant Llorenç, on va ser enterrat precipitadament. Quan la facció contrària als Medici va fracassar en el seu intent d'accedir al poder, fou nomenat successor d'Alexandre el jove Cosme I de Medici. Cap de les famílies importants estava en condicions de pretendre el lloc dels Medici. Cap semblava oposar-se a la fagocitació per part de l'imperi de Carles V o, eventualment, a la restauració de la República Florentina, quan Cosme, un perfecte desconegut, va aparèixer a la ciutat amb un grup reduït de seguidors.
Venia de Mugello, a pocs quilòmetres al nord de Florència, on havia crescut després de la mort del seu pare, i va pretendre fer-se nomenar duc pel fet de pertànyer a una branca secundària de la família Medici. Atesa la seva joventut i la seva aparença modesta, molts personatges influents de la Florència de l'època li varen atorgar al govern de Florència, esperant trobar a un jove feble, distret, atret només per la caça i les dones, en definitiva, una persona fàcil d'influir. Cosme va ser llavors nomenat cap de govern amb una clàusula segons la qual el poder seria exercit, de fet, pel Consell dels 48. Tot just investit, va publicar un decret en el qual excluïa Lorenzino i els seus descendents de qualsevol dret de successió. A més, va desautoritzar el Consell i va assumir l'autoritat absoluta. Va restaurar la dinastia dels Medici, que va governar Florència fins al mandat de l'últim gran duc, Joan Gastó I de Medici, fins 1737. Les estructures governamentals que van promoure van romandre vigents fins i tot fins a la seva absorció per l'imperi austrohongarès i fins que es va proclamar el regne d'Itàlia. La tirania de Cosme I va causar l'exili voluntari de diversos notables de la ciutat, que van obtenir el suport de França per a deposar a Cosme. A finals de juliol de 1537 van envair la Toscana sota el comandament de Piero Astrozzi, casat amb l'Eudòmia de Pierfrancesco, una Medici de la branca de Lorenzino i fill de Clarice de Medici. Cosme va reunir les seves millors tropes i es va enfrontar als invasors a Montemurlo l'1 d'agost de 1537, on va assetjar el castell en què es refugiaven. El setge va durar poques hores i va acabar amb la captura dels assetjats, obtenint així Cosme la seva primera victòria militar. Encara que no havia derrotat les millors tropes enemigues, sí havien caigut la majoria dels seus caps i en assabentar-se les tropes d'aquest resultat es van retirar definitivament. Els caps capturats van ser decapitats a la plaça de Bargello. Després de la victòria a Montemurlo, Cosme va ser reconegut com a duc per l'emperador Carles V a canvi de la seva ajuda contra els francesos. Durant tota la seva vida, Cosme va mostrar crueltat cap als que es van rebel·lar contra el seu domini. Creia, a més, necessari fer veure que el seu despotisme s'exercia principalment contra els nobles i els rics burgesos florentins i no contra el poble. Es va casar el 1539, a l'edat de 20 anys, amb Leonor de Toledo. Cosme buscava una esposa que pogués ajudar-lo a reforçar la seva posició política i l'emperador Carles V veia amb bons ulls una aliança amb els Medici que li permetés mantenir tropes espanyoles dins dels territoris toscans. Inicialment, Cosme va voler casar-se amb Margarida, filla de l'emperador i vídua del duc Alexandre, però no va obtenir més que un rebuig sord i la pretensió que fos donat a la vídua una bona part del patrimoni dels Medici. La candidata perfecta va ser llavors Leonor, filla del virrei de Nàpols, neta del segon duc d'Alba, que provenia d'un dels llinatges més importants d'Espanya, i el seu pare, don Pedro Álvarez de Toledo, marquès de Villafranca, era un dels homes més poderosos i influents de la península itàlica. Gràcies al seu matrimoni, Cosme va accedir a la gran riquesa de la seva dona i va garantir l'aliança amb el virrei de Nàpols. Amb el dot rebut, Cosme va iniciar una col·lecció d'antiguitats etrusques i egípcies. A finals de la dècada del 1530, Cosme va contractar Bronzino com a pintor oficial per encarregar-li els retrats de la seva família. Bronzino s'havia format en Pontormo, que també havia estat pintor oficial dels Medici. Bronzino, que havia realitzat pintures religioses i mitològiques, és conegut sobretot com un gran retratista. En el context de l'estil manierista imperant, els seus retrats són continguts i distants, amb un marcat èmfasi en la descripció dels objectes que acompanyen els models. Especialment destacable és la capacitat de l'artista per transmetre les textures de teles, metalls i brocats.
Bronzino va pintar nombrosos membres de l'elit florentina, però els seus majors èxits van ser els retrats oficials de la família ducal, Cosme I, la seva esposa Leonor de Toledo i els seus fills. Cosme va aprofitar l'habilitat retratística de Bronzino com una eficaç via de propaganda personal. Els nombrosos retrats que s'han conservat revelen clarament l'interès per a presentar-se davant dels ciutadans de Florència i davant de les altres potències europees com un dignatari solemne i d'ineludible poder. Cosme va ser pintat per Bronzino en diferents moments al llarg de la seva vida política i aquests retrats es poden classificar en dos grans models oficials. El primer, al voltant de 1545, en el qual el duc es representa amb armadura i jove. El segon, a la dècada del 1560, sense armadura i més vell. Aquest conjunt de pintures responen a la necessitat de crear una imatge oficial que el mateix duc havia demanat. Es tractava, doncs, d'utilitzar el retrat per tal d'establir vincles històrics amb el passat que justifiquessin el seu poder present. Cosme I sembla haver entès la importància de repetir la seva imatge i la d'altres individus de la seva família com a forma de propaganda i de desenvolupar nous tipus de retrat que atorguessin credibilitat a la seva posició com a governant. Aquest retrat amb armadura militar proporciona una imatge que reflecteix el seu control sobre l'Estat i alhora evoca la figura del seu pare, un condottiero que havia combatut contra les tropes imperials quan aquestes travessaven Itàlia en direcció a Roma. Al voltant del 1543, moment en el qual Cosme havia consolidat el seu poder a Florència, va sorgir la necessitat de crear una imatge oficial. Bronzino executa un primer retrat del duc amb armadura que serviria de propaganda política, tant dins dels seus propis territoris com a l'estranger, i de la qual se'n varen fer posteriorment nombroses versions. En la majoria de retrats, Cosme I es representa de tres quarts o de mig cos, i en tots ells es repeteix el mateix esquema compositiu, amb el cos girat cap a l'esquerra i el cap cap a la dreta, amb la mirada que es perd cap al fons, creant així una sensació de distància entre el personatge i l'espectador, entre els quals no hi ha cap tipus de comunicació. Quines lectures i interpretacions en podem fer? En aquest retrat amb armadura del 1545, Cosme és representat gairebé de tres quarts, amb el cap lleugerament inclinat cap a la seva dreta. La mirada del duc es perd en la distància, mentre que el braç descansa elegantment sobre el seu casc, que cal suposar que s'ha tret. Bronzino dedica molta atenció a la superfície de l'esplèndida armadura de Cosme. La seva superfície brillant reflecteix la llum i cada detall està meticulosament elaborat. La impressió general que transmet la imatge és la d'una poderosa tranquil·litat i autoconfiança. El retrat amb armadura estava destinat, sens dubte, a la seva exhibició pública. De fet, del retrat n'existeixen més de 25 còpies, conegudes a l'actualitat, algunes de les quals estaven destinades als seus familiars o als seus propis habitatges, mentre que altres s'utilitzaven com a regals diplomàtics amb la intenció de comunicar un missatge d'amistat i de respecte als dirigents que serien indispensables per a les seves ambicions polítiques. La gran difusió d'aquests retrats palesa que aquesta particular imatge elaborada per Bronzino esdevingué un estàndard per al retrat d'estat de Cosme. Tot i que aquesta tipologia més tard seria reemplaçada per un Cosme representat amb un vestit de civil. Què volia significar aquesta imatge? La iconografia de la peça d'armadura és força complexa. El primer aspecte a tenir en compte és la pròpia armadura. De fet, és l'armadura que el pare de Cosme, Giovanni de Levante Nere, porta en algun dels seus retrats. Així, el missatge que envia és el de la continuïtat dinàstica, a diferència d'altres representacions amb armadura de Cosme. Una referència directa a la dinastia dels Medici hauria de servir a Cosme com a eina poderosa de legitimació del seu propi govern.
Tanmateix, a més del component dels Medici, existeix un altre nivell de significat associat al retrat amb armadura, la de la referència imperial directament associada amb el personatge de Carles V. L'emperador Carles V, que va recolzar a Cosme, va ser una figura clau en el retorn dels Medici al govern a Florència. Cosme va negociar la retirada de les tropes espanyoles de Florència, Livorno i Pisa, assegurant a l'emperador la seva lleialtat. Als ulls dels florentins, el duc va aconseguir una victòria important per a la ciutat i ho va fer de manera pacífica, a través d'un esforç diplomàtic. Les negociacions van concloure amb èxit el maig del 1543, per tant, és natural que aquest esdeveniment es reflectís en la nova tipologia pictòrica desenvolupada per Cosme. En aquest retrat amb armadura, el duc és presentat com un guerrer, però al seu cap no porta el casc que té al seu costat. S'accepta que el cap descobert del duc i l'absència d'una arma comuniquen un missatge de pau. Per tant, Cosme es presenta com un potent guerrer pacífic, algú que defensaria el seu poble sense involucrar-se en innecessàries batalles per a millorar la vida dels seus súbdits. Bronzino retrata Cosme tant temorós com temible, enviant així un missatge de fidelitat a l'emperador. Per tant, el retrat de Cosme I amb armadura comunica els següents significats. La continuïtat de la dinastia Medici d'una banda, l'associació amb l'emperador de l'altra, la força militar de Cosme i alhora un desig de pau. Els seus retrats, doncs, estan imbuïts d'un doble sentit, que no es neguen l'un a l'altre, sinó que s'enriqueixen amb múltiples associacions pragmàticament desenvolupades. El retrat amb armadura es pot considerar, doncs, una plena realització de l'habilitat de Bronzino com a pintor i de l'agenda de Cosme com a governant, un esforç mutu que produeix una magistral glorificació definitiva del patró per l'artista i alhora de l'artista pel patró. Cal recordar que aquests líders polítics, que no tenien la legitimitat monàrquica, es volien crear una imatge imitant els herois i guerrers de l'antiguitat clàssica. La seva intenció era la d'exaltar el seu poder, tant a través de les seves accions militars com amb les seves empreses polítiques i a través de la seva pròpia imatge. L'armadura esdevingué l'accessori més adequat per a glorificar la seva figura de governant poderós. Bronzino representa Cosme I amb armadura, recolzant una de les seves estilitzades mans sobre el casc que s'ha tret, potser per a demostrar que pot governar també de forma pacífica. L'armadura porta unes petites rodelles, cosa que pot indicar que es tracta d'una armadura de combat a peu en lloc d'armadura equestre. La representació de l'armadura permet a Bronzino oferir una descripció minuciosa dels seus elements decoratius i transmetre la brillantor de la superfície polida del metall que contrasta amb la textura dels teixits. Els seus retrats transmeten una forta presència corpòria, gairebé escultòrica, gràcies al joc de la llum i la seva gamma cromàtica distintiva. Les poses són arrogants i una mica altives, i tot i la seva fredor dels seus rostres, gairebé marmoris, hi ha un intent de transmetre la psicologia del retratat. Per tal de legitimar el seu poder i construir un estat centralitzat i cada cop més independent del Sacre Imperi, va embellir i millorar la ciutat de Florència i va crear el complex dels Uffizi amb l'objectiu principal d'establir-hi la seu del govern. Primer va viure al Palazzo Medici, després al Palazzo Vecchio i finalment al Palazzo Pitti, connectat amb el Palazzo Vecchio a través del corredor Vasari. I així, amb la visió d'aquest pont que uneix el Palazzo Vecchio amb els Uffizi, subratllem la connexió estreta entre el món polític i la producció artística sobre la qual es fonamenta la nostra interpretació de les obres que es troben a les sales D i en el curs dedicat a la Galeria dels Uffizi.